Hola, el motiu d'escriure aquest llibre ha estat doble. En primer lloc, és un llibre d'excursions. N'hi ha 15 repartides en 4 comarques que són a l'abast de tothom. En tots aquests itineraris es passa per un despoblat que esdevé el segon motiu del llibre, ja que crec que cal conèixer aquest reguisell de petits nuclis que en un moment i per unes causes determinades es van abandonar. Quan hom arriba a un despoblat i dona un tomb pels carrers buits i fes malbé, generalment el primer que diu és: quina llàstima. Ens sap greu veure totes aquelles cases gairebé en ruïnes, a les portes i finestres esventrades. Hem vist com pobles, masies, esglésies, estables i altres construccions van quedant a poc en l'oblit. És una memòria que es va perdent. Un poble abandonat no és només un lloc pintoresc on anar a passar una estona. A més de bonic, un despoblat és quelcom més. És un lloc que a vegades pot resultar trist i malangiós, però que sempre convida a la reflexió. Crec, doncs, que si coneixem aquests pobles els respectarem més. Fa uns anys, algunes d'aquestes viles han tornat a renéixer. El turisme rural, la instal·lació d'algunes persones que cercaven una altra forma de vida i la rehabilitació d'algunes cases per segones residències ha fet que torni una espurna de vida allà on encara era possible fer-ho. A més dels despoblats que es troben als itineraris, es fa esment de molts altres. N'hi ha on encara es poden veure força estructures, n'hi ha que la resta són minses i d'altres que no queden ni tan sols al record. Són només un topònim en el mapa.